Fa 5 anys, el Port de Barcelona va imaginar com volia ser en un futur. Avui hem assolit l'objectiu d'impulsar el comerç exterior i la internacionalització de les empreses del nostre entorn. Ara, tornem a pensar com serà el port del futur per seguir generant prosperitat per a tothom. Amb el nou pla estratègic, el Port de Barcelona seguirà modernitzant i ampliant les infraestructures necessàries per prestar els serveis que necessita el nostre sector exterior. L'activitat de contenidors es concentrarà a la zona sud i es farà més eficient gràcies als nous accessos viaris i ferroviaris. S'incrementarà la capacitat per al tràfic ro-ro i els nous punts d'atracada del moll de l'energia el convertiran en un hub de combustibles nets. La SAL incrementarà la superfície logística disponible, incorporant nous espais a punts clau del hinterland del port. Per fer-ho possible, el Port de Barcelona ha iniciat el major cicle inversor de la seva història, amb un model de finançament sostenible basat en l'increment dels recursos propis i la inversió privada. Amb el nou pla estratègic, el Port de Barcelona es prepara per al futur esdevenint més que un port, un motor de progrés que lidera el camí cap a un futur millor.